Mira, el sector del transport és un sector fortament masculinitzat. De fet, a Europa, només un 22% de les persones que hi treballen són dones. A Ferrocarrils les xifres són una mica millor. Tenim un 28,5% de dones en la plantilla de les persones que es dediquen al transport ferroviari. La paradoxa és que, malgrat el sector està fortament masculinitzat, hi ha evidències suficients que les dones són les que més utilitzen el transport públic. A la nostra xarxa, el 60% de les persones que utilitzen els nostres serveis són dones, són viatgeres. Això ens posa un imperatiu en el sector, que és intentar entendre i planificar la mobilitat en perspectiva de gènere. Una de les iniciatives que voldria destacar per millorar les nostres xifres de presència de dones a l'empresa és la darrera convocatòria que hem fet per maquinistes. Jo diria que és una mesura pionera en el nostre sector i gairebé de les primeres en el sector públic, que té una mesura d'acció positiva que reservarà un 40% de les places per a dones. L'altra iniciativa que et voldria destacar és que vam dur a terme una auditoria de seguretat en perspectiva de gènere. Això ens va permetre identificar tota una sèrie de mesures que ens permetien millorar l'experiència de les dones quan utilitzen les nostres instal·lacions. Una de les coses interessants que em van sortir com una de les accions a dur a terme és que vam implementar en la nostra aplicació la possibilitat de denunciar en el cas de que una persona pateixi o vegi qualsevol acte de violència masclista. Això permet desencadenar tota una sèrie de processos a nivell d'empresa perquè es pugui reaccionar ràpidament per atendre aquesta situació. Això ens ha permès també formar i sensibilitzar a tota la nostra plantilla per poder detectar qualsevol d'aquestes accions i, a més a més, saber-hi respondre amb professionalitat. Ferrocarrils ens agrada definir-nos com una empresa feminista en la mesura que la igualtat és un dels nostres valors centrals. És per aquest motiu que per l'any 2025 ens hem proposat arribar a la paritat. No sabem si ho aconseguirem, perquè realment hi ha moltes variables que no estan en el nostre abast, però en qualsevol cas serem una empresa valenta per intentar resoldre tots els obstacles que ens puguem trobar.